Fem un festival de curtmetratges que ja fa bastant d'anys que fèiem i ara fa un parell d'anys vam decidir que en aquest festival també faríem com una festa temàtica. Enguany m'haurà tocat la temàtica de Bollywood, d'un poc així estil hindú. I hem convidat a la gent a sopar d'arròs blanc amb pollastre i curri i ara d'aquí una estona començarem a mostrar els curtmetratges que ha fet la gent. Enguany han tingut bastanta participació, perquè han estat 5 curtmetratges els que participen, i tots són curtmetratges fets per la gent del poble, gent de totes les edats, des de gent molt petita, gent de 10-12 anys, fins a majors que els surt la mare de bé, la veritat. Som a la festa aquí ambientada en un ambient hindú, i com no podria ser d'altra manera, el sopar també és un pollo escorrit amb arròs. A nosaltres ens agrada molt, a tota la família, i hem decidit tenir sopar aquí. El menjar o què? Sí, la veritat és que sí. Oi, hem estat ben just, ja han estat les darreres racions. I que, com vos han dit que viu d'haver-hi vestit? La nostra instrucció no està donada. I si m'imagino que cada un imagina, creu, pensa, t'ha de fer així i tothom és benvingut. I vull dir, pots anar com vulguis. N'hi ha qualcun que va mig en pilotes per allà, vull dir, tot és acceptable. Me'l van posar d'acord i això, tot reciclat. Un poquet d'aquí i un poquet d'allà i fer manualitats sempre. Ja ho heu vist a la gent hindú o deuen vestir així? Sí, deuen ser, deu ser així. Jo tenc això, jo tenc allò i ja està. Els nins tenien joguera i han fet una alfombra màgica que les farem estirar i van al damunt i se passen pipa. Juguen una mica. Juguen bé, juguen els papàs i juguen els nins. És molt difícil. Primer t'has de conformar a l'altre, perquè si no, per unes quatre. Però és divertit, això. Sí. Som menorquins, estem adoptats aquí a Sant Macià i, bueno, i això és fantàstic. I estem dispostos a repetir l'any que ve. Però avui no semblau menorquins, avui semblau... Som de... Un poquet més allà, sí, de la Índia de dalt. El poble de Sant Macià s'introdueix de plen el paper hindú i mostra escenes tan divertides com les d'aquest encantador de serps improvisat que acaba amb la voluntat d'aquest reptil tan perillós. Namasté. Ens han convidat a venir a aquesta festa, Sant Macià, amb un grupet de gent que viu aquí, i els nostres nins han volgut participar en fer un curtmetratge i estàvem esperant aquí per veure-lo. I què tal? Us agrada, no?, aquesta ambientació. Sí, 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 molt bé, molt bones festes. Espectacular. Escolta-me'ls un poc, aquest curtmetratge de què va? És un curtmetratge molt elaborat, que fa un parell d'anys que fèiem, bé, és directora, que anem a Vilar, i res, estem molt fillats amb això del cinema i ens animem molt fàcilment i res, estem pensant de muntar una empresa oficial. I com a tot festival de Bollywood no hi pot faltar el ball, si bé la música no 100% hindú serveix per animar la bauxa. Bé, poble de Sant Macià, per favor, necessito un vespre com avui, allà on reina la pau i reinen bons sentiments. Estic notant les vostres oracions. No sé què m'està passant ara. No sé què m'està passant. És hora del concurs de curtmetratges. Molta gràcia hauran d'oferir les filmacions per superar la festa prèvia en què el poble de Sant Macià ha demostrat tenir molta imaginació.